penso que la meva primera etapa va ser una mica fer un treball d'ofici, però alhora des de quina mirada em situava jo, on m'interessava més treballar. Llavors jo diria, els primers anys vaig tindre molta preocupació per la composició, molta preocupació per fer alguna cosa que no fos massa subjectiu. No volia d'alguna manera parlar mai de coses, de sentiments o d'emocions. M'interessava molt fer coses, molt l'arquitectura, molt l'espai, molt la dansa, allunyar-la de la narrativitat, acostar-la més a la pintura, a la poesia, i a més una poètica molt austera, molt freda, molt lluny, si tu vols, de l'emoció, de la passió del nostre país i del meu propi caràcter, diguéssim, no? He de citar un espectacle que, encara que no és mudances, per mi va ser essencial, que va ser Temps al viatge, quan estava treballant en Veure, que era una època en què encara em feia com a vergonya ser coreògrafa, dir-me coreògrafa, diguéssim. Llavors, jo recordo aquell un dels anys més lúcids de la meva vida, en quant que de repent recordo encara les frases que dèiem de l'espectacle, que jo vaig escriure: som l'espai, la distància entre un i l'altre. Llavors, en aquell moment, sense que no haguessis tingut cap mestre, jo escrivia per primera vegada a la vida alguna que m'ha guiat sempre. La dansa és l'espai, és qui crea l'espai. I en aquell moment jo penso que vaig començar realment a escriure la meva vida coreogràfica, d'alguna manera. Després d'aquesta etapa vaig sentir una mica amb eines per obrir una mica més coses més personals. I fins i tot coses més personals és el moviment propi. Vull dir, en aquesta primera etapa hi havia un moviment propi, però hi havia també com molt tallat, molt siluetejat, molt lineal, molt escairat. Llavors va vindre el solo per habitació d'hotel. I amb aquest solo jo volia produir una espècie de simbiosi entre jo persona i jo ballarina, diguéssim. Jo ballarina, jo coreògrafa, però també persona. I de sobte, doncs, tota la idea aquesta d'invitar la gent a l'habitació, de convertir una dansa, que és algo absolutament efímer, en objecte, perquè, clar, així com la gent de l'art el que ha fet és destruir l'objecte per convertir-lo en procés, nosaltres que desapareixem i que som absolutament efímers, per mi la cosa aquesta de convertir-me jo mateixa en un objecte quedant instal·lada en una habitació, hi havia alguna cosa que m'agradava molt, amb aquesta repetició constant. Llavors, bueno, així va sorgir per un cantó el saló d'habitació d'hotel, amb aquesta necessitat de simbiosi entre allò molt emotiu, molt íntim, molt personal, però alhora amb una composició que tenia tota una sèrie de punts d'interès. Treure el públic del seu lloc, portar-lo a un hotel, quedar instal·lada, veure el públic, jugar a la convenció de que jo faig d'actriu o de ballarina i tu fas de públic, però ens veiem i cadascú respecta. Llavors aquí va ser com obrir una porta cap a un altre lloc. Després d'aquí va vindre l'època mediterrània, que per mi era inevitable passar. Aquesta època que jo n'he dit, va vindre l'època que jo n'he dit la violència o l'agressivitat silenciosa dels vegetals. Per què vaig trobar amb aquesta idea, aquesta metàfora del que jo feia? Per diferents motius. Per un cantó, a mi m'agraden, jo tinc un cos amb una energia molt forta, que és difícil, però és difícil, diguéssim, de fer el meu moviment, però per l'altre a mi m'agrada que no us sembli gens que és difícil. Llavors jo trobava que això estava molt a prop del món vegetal més que del món animal. Jo trobo que és extraordinari quan una planta fa una flor i que d'una flor et surti una poma o una cirera. M'agradava molt que moviments que podien costar molt, o sigui que realment tu tenies que posar tota la força i que semblessin molt fàcils. M'agradava molt també la idea de convertir l'espai en aigua. I així com primer havia estudiat les rectilínies, aquí va ser una època de treballar sobre les curves, de pujar i baixar, o sigui, tot un estudi de llenguatge. Si la primera part havia sigut una mica escriptura i arquitectura,
amb aquest treball que havia fet, aquí d'alguna manera el que feia era més llenguatge del cos. Per mi el vegetal també el trobava algo com molt femení, una manera més femenina de treballar, no? I hi havia sempre, òbviament, aquesta sensualitat. I també, com et deia, per mi era una època d'obrir-se al sentiment. I aleshores tota aquesta poètica permetia, diguéssim, deixar sortir certs sentiments. I penso que també parlaven a vegades, per exemple, aquesta època per mi va estar, hi havia molt al darrere el Rilke, vull dir, depèn de les èpoques m'ha influenciat, així com reconec que la primera època de la meva vida me fascinava l'arquitectura i podien haver, no arquitectes determinats amb els seus conceptes, sinó espais que m'inspiraven, aquesta època van ser paisatges però també van ser poetes i per exemple el Rilke parlant del passat, parlant de la memòria, parlant una mica de la melancolia, era algo que em fascinava i per mi aquesta època també és una època de la meva vida personal en què d'alguna manera la joventut et queda molt més lluny, estàs entrant en una altra època. Que vaig passar una mica aquesta seqüència en què per mi la naturalesa era inspiració o metàfora per al meu propi moviment, perquè com jo em sentia, com a coreògrafa però també com a dona i com a etapa de la meva vida, per anar a altres llocs. Llavors va vindre una època que em preocupava el cos, és a dir, sí que és veritat que al llarg de la vida passes en paral·lel el que t'interessa com a professional i el que t'interessa com a persona. Llavors els espectacles et plantegen certes preguntes, o tu et planteges certes preguntes a la vida, sobretot estàs en un estat d'ànim determinat, en un estat d'experiència determinat, i això et fa estar més sensible a una sèrie de coses. Llavors un cop vaig tindre una filla i d'alguna manera vaig fer flors i vaig fer pomes i vaig fer fruit en els espectacles també, no? Llavors, després d'aquesta època em va tocar pensar una mica en l'altre. M'atrevia a treballar amb l'altre i m'atrevia, diguéssim, a no treballar-lo tant esculpint el meu material en el seu cos, havia creat llenguatge, sinó jo necessitava aleshores saber com comunicar-me amb l'altre sense que jo li escrivís en el seu cos. Llavors penso que aquí vaig començar una altra etapa, va haver arbre de té, la necessitat una mica de... Ja havia començat una mica suite d'estiu, el treball de solo sobre els ballarins. Llavors aquí van començar una sèrie de duets on s'explorava. A vegades hi havia la màxima relació física i la mínima comunicació i a vegades no s'arribaven mai a tocar i en canvi treballava amb una sintonia absolutament total com de dos cossos que controlen totalment el seu espai, com si fossin dos cossos moguts per una mateixa aigua, moguts per una mateixa... Bueno, van començar una sèrie de duets també d'exploració de l'altre. D'aquí hi ha uns vídeos també, hi havia un projecte que era el cos de l'altre, que tenien que ser una peça escènica i al final es van convertir només en 2 vídeos per aquestes coses, aquests accidents de producció que hi ha al llarg de la vida. I he anat canviant el subjecte, diguéssim. Després m'ha interessat molt més, cada vegada més, la improvisació en mi i en els altres. Hola, em dic Àngels Margarit i soc pacient d'un osteòpata que em va dir que tenia les cervicals com d'una persona 20 anys més gran que jo. I en canvi la pelvis com d'una persona 20 anys més jove. I bueno, jo crec que d'aquí soc de l'edat que tinc. Jo diria que una de les coses que m'ha interessat més de fer, perquè a més és un projecte obert que hi ha ara, és el projecte que vaig fer l'any del fòrum, que va ser URBS, amb gent de carrer, i que és un projecte obert amb tres vessants diferents. El projecte és sobre l'espai urbà, però aquí a mi hi havia 3 coses que m'interessava. Per un cantó,
treballar amb la idea d'espai urbà artificial, és a dir, nosaltres anem pel carrer i tots fem unes mateixes coses pel carrer i ningú xoca, ningú s'esbaralla, ningú surt de les normes. Llavors, d'alguna manera, per mi és interessant crear un laboratori on certes consignes donades a gent normal puguin produir un tipus de coreografies, un tipus de moviment, perquè tothom segueix d'alguna manera aquestes consignes. Després hi ha una altra part del laboratori que a mi em sembla molt interessant, que és el coreògraf una mica com a antropòleg, d'alguna manera gravant espais determinats de la ciutat, veient la gent com es comporta, estudiant-los, i llavors veient una mica l'espai, com parla l'espai, què passa amb aquesta plaça, què passa amb un semàfor, què passa a la cua d'un cine, què passa... Llavors estudiar-ho també des de diferents òptiques, això és un altre laboratori obert. I finalment estudiar, coreografiar quasi bé científicament els moviments quotidians. Això és una cosa que al principi de les meves coreografies en veure m'interessava molt, perquè això en realitat és una cosa molt 70s, però en aquell moment a mi em podia interessar d'una manera molt anecdòtica i no tenia, si tu vols, el discurs, la capacitat, per treballar això d'una altra manera. Potser l'hagués tingut si hagués viscut als Estats Units i hagués vist què feien certs coreògrafs de l'època, perquè em va influenciar les meves primeres coreografies, el moviment quotidià, tot l'espai urbà, la gent... I bueno, ha d'arribar el 2004, diguéssim, perquè jo comenci a treballar amb una cosa així. Llavors va sortir aquesta peça a l'URBS, treballada amb quasi 50 persones de carrer, cada dia diferents al Teatre Lliure, que la gent deia, home, sembla que ho han ensajat poc. Diu, han ensajat poc, però si posen al programa el que posa, no s'ha ensajat gens. O sigui, la cosa per mi era molt interessant, no? O sigui, realment 50 persones, tu tens un equip de gent preparat, 50 persones que entren allà, que han fet un càsting amb tu i que tu els hi dones les instruccions, li dones les consignes i coreografies instantànies se succeeixen, no? O sigui que has fet una armadura. El projecte per aquest cantó em va semblar molt interessant i tot l'altre projecte que explico d'alguna manera per mi resta obert, però que estic esperant de tindre el context adequat per desenvolupar-lo. És una mica el de sempre. Clar, jo soc molt intèrpret, també m'agrada molt i disfruto molt, i és aquesta cosa que suposo que ens passa a molts coreògrafs, que no t'has de traduir. O sigui, allà on no arriba la intuïció del coreògraf o la direcció del coreògraf, l'intèrpret ho troba pel camí. Em passo la vida compartimentant l'espai. Per petit que sigui un espai, sempre el puc fer més petit. Curiosament, a l'inrevés no em funciona. Difícilment, poques vegades, aconsegueixo fer un espai més gran. I llavors hi ha alguna que amb els solos em puc atrevir molt més, puc ser molt més radical a l'hora d'equivocar-me o a l'hora de no equivocar-me, d'atrevir-me, i jugo molt més amb l'intèrpret. I a vegades hi ha com dos camins que estan molt separats. Moltes vegades és volgut, altres vegades és inevitable, perquè jo quan miro les coses soc terriblement a vegades esteticista i no puc suportar deixar de ser una mica realment arquitecte o dissenyador. I quan estic dintre no hi ha manera que estigui jo fora per dir-me a mi mateixa estigue't més quiet aquí. Llavors treballo molt una part d'interpretació que si jo mateixa me l'estigués corregint des de fora moltes vegades me la tallaria i el netejaria més. Però m'és impossible dividir-me, llavors el que passa que està molt bé perquè realment exploro coses que després tinc la vivència per aplicar en els altres, no? I amb això, l'últim treball, Solo por placer,